Quines són les sortides habituals? Treballen en empreses dedicades al món de l'automoció, automòbils, vehicles industrials lleugers i pesats, maquinària agrícola i motocicletes. Com són aquestes empreses? Són tallers de servei i concessionaris oficials i tallers multimarca. Quin tipus de feina es realitza? Manteniment preventiu i correctiu, incloent diagnosis de vehicles dins l'àmbit mecànic, elèctric i electrònic.